La situació política de Catalunya fa que els joves s'hi interessin més. Aquesta és una de les comprovacions que ha fet el cap de política de La Vanguardia, Jordi Barbeta, aquest divendres al migdia, en una xerrada que ha mantingut amb els alumnes de batxillerat de l'Institut Vilaromana. Això és bo per una banda, però s'ha de tenir també al tanto de que no ens quedem amb la simplificació de les coses de només la Catalunya independent o la Catalunya no dependent. La política és més profunda que tot això i dintre de Catalunya també debat entre quin tipus de país volem, etc. Al llarg de prop de dues hores, el periodista garriguenc ha resolt les inquietuds i les incògnites que els alumnes li han plantejat al voltant de la política catalana, la majoria relacionades amb el procés i la consulta convocada pel 9 de novembre. Barbeta té clar que el principal desencadenant de la situació política actual és la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut del juny de 2010. Que la voluntat política del poble de Catalunya, dels ciutadans de Catalunya, democràticament expressada, és anul·lada, és anorreada per un tribunal d'una manera amb punts d'arbitrarietat, però que el que diu no és ben bé el que anul·la de l'Estatut, sinó que el que diu és allò que els catalans han votat no val. Per tant, s'ha de restituir aquesta voluntat popular del poble català anul·lada. El periodista s'ha mostrat convençut que la crisi econòmica ha contribuït a posar en escena i a fer més evident els problemes d'encaix, de decisió i financers entre Catalunya i Espanya.